La nostra empresa, Serveis i Aigües de Barberà, empresa municipal, societat anònima, va ser fundada l'any 1982 per donar el servei de subministrament d'aigua potable a la població de Barberà del Vallès. Des de llavors i fins a l'actualitat se'ns han anat demanant per part de l'Ajuntament el realitzar tota una sèrie de serveis. A dia d'avui fem el manteniment de l'enllumenat públic, portem la gestió de la semaforia, portem també la gestió del manteniment en edificis municipals. D'altra banda, també portem el servei d'aparcaments municipals, pàrquing Antoni Serra, pàrquing de Mercadet i pàrquing del Doctor Moragas. Portem també la gestió de la zona blava i des de l'any passat portem la gestió del servei de neteja en 11 edificis municipals i, a més, estem fent el que és el manteniment del parc fluvial del riu Ripoll. Quins són els punts forts d'una empresa com la nostra? La versatilitat. Tenim una sèrie de treballadors que des de fa anys fan no només serveis de subministrament d'aigua, sinó tota una sèrie de serveis i estan acostumats a treballar en tots aquests serveis. És per això que de cara a l'Ajuntament som una empresa que li pot servir d'ajuda. De fet, som un instrument de l'Ajuntament per tots els serveis que ells volen realitzar. Un altre avantatge és que aprofitem l'estructura que es va generar al seu moment per portar el servei d'aigua per realitzar la gestió d'altres serveis. Jo aconsellaria, sobretot, als ajuntaments que vulguin conformar una empresa multiservei com la nostra, que vagin a poc, que siguin prudents, que primer facin un servei, després assoleixin un altre i, mica en mica, quan estigui consolidat, continuïn endavant amb altres serveis. És un consell que us donem des de Barberà.